i la Kela s'ha deixat el barret. Aquí l'escombra... Ai, no es veu el sol, aquí, l'escombra. Allà hi ha la Kela. I allà al fons el seu llibre. Hem de trobar l'equilibri de la felicitat per posar-hi peces i que la balança es compensi. De moment, amb l'Elna sola no fem. Aviam, aviam. Aviam, aviam. Ara sí. Oh, molt bé. Que hi ha mussols. Mira el mirall,